Hola, sóc el Carles i avui parlarem de dones. Avui és el Dia Internacional de la Dona i aquí al Cataversum farem el nostre petit homenatge amb aquest vídeo. Primer, m'agradaria recordar-te que si encara no estàs subscrit al canal, subscriu-te, perquè fent-ho el YouTube entén que el nostre canal és bo i hi ha coses guais, llavors el distribueix cap a altres persones. I si a més de subscriure't deixes un like, comentes o el comparteixes amb els teus amics, llavors hauràs tret un 10 a l'examen d'audiència. I ara comencem. Durant molt de temps, les dones van exercir l'únic paper de cuidar de la llar, de la casa, i el seu paper estava restringit a l'àmbit domèstic. Encara hi ha persones que pensen així, però aquestes persones, òbviament, estan atrapades al passat. De totes maneres, encara que les dones treballen tant o fins i tot més que els homes, sigui a casa o sigui fora, històricament el seu treball ha estat gairebé invisible i fins i tot penalitzat a vegades, ocupant posicions més petites i o rebent salaris més baixos. Amb tot i això, les dones eren i són indispensables per a la productivitat de diversos sectors i la contribució de l'economia familiar. Aprofitant el vídeo, que parlem una mica sobre el procés d'industrialització de Catalunya, parlarem aquí de com eren les vides de les dones a les fàbriques. Des del començament de la industrialització, el treball de les dones era fonamental i el gènere era un criteri crucial per a les tasques desiguals, els nivells de jerarquia i els salaris. Ja des d'aquest moment, les dones no tenien el mateix estatus o les mateixes possibilitats de promoció que els homes i fins i tot quan la qualificació era la mateixa, el treball femení era considerat inferior. Mentre que els nois rebien formació dins les fàbriques i rebien més diners a mesura que feien funcions més qualificades, les noies no rebien cap formació que les permetés escalar el càrrec i eren oblidades al seu lloc de treball. L'única esperança que tenia una dona jove en aquest moment era recaptar els diners pel seu dot i esperar que pogués deixar el treball quan escassés. Era molt comú que les famílies pageses enviessin a les filles superjoves a aquestes fàbriques per obtenir ingressos addicionals a la família. A les fàbriques, les noies entraven a les 6 del matí i no plegaven fins a 7 de la tarda. Aquesta rutina poc saludable repetia dia rere dia, any rere any. Les seves possibilitats d'ascendir socialment eren mínimes o nul·les i necessitaven adaptar les seves vides a les fàbriques com més aviat millor per ajudar econòmicament a les famílies amb el seu petit salari. La salut d'aquestes noies era devastada, amb horaris de treball superllargs i molts sobreesforços en llocs bruts, húmids i molt sorollosos. Així tot, els primers moviments dels treballadors no estaven en contra d'aquestes noies treballant, perquè els pocs cèntims que guanyaven ja ajudaven a l'economia familiar. Quan els fills eren encara petits, aquestes dones que treballaven deixaven els nadons amb familiars pròxims i durant el descans, aquests familiars, que també eren dones, portaven els nens a la fàbrica perquè la mare pogués alletar-los. Però aquesta realitat no va durar gaire perquè cada vegada menys les dones comptaven amb aquest suport, especialment les immigrants. I moltes no van tenir altre remei que portar els nens a la fàbrica i deixar-los jugar amb altres nens i nenes mentre elles treballaven. Atès que la indústria catalana va néixer sobre la base del treball femení, els fabricants van trobar una manera de facilitar la conciliació d'aquestes dues coses. El que van fer va ser pressionar les institucions públiques per crear centres diürns i escoles. En cas de l'embaràs, la dona no tenia dret a llicència pagada i les lleis de l'època van establir que el descans obligatori de la dona després del part seria de 4 setmanes, però que es podia estendre fins a 6 setmanes. I aquestes dones també podien deixar el treball al 8è mes, però amb un certificat mèdic. Les companyies es van veure obligades a assegurar el treball d'aquestes dones, però com les llicències no eren pagades, moltes de les dones tornaven a treballar després de 2 setmanes només. La vida d'una dona treballadora començava ben aviat. Als 3 anys, les nenes anaven a l'escola, encara que no sempre, i rebien una educació que probablement oblidarien els pròxims anys, i es quedaven fins als 7 o 8 anys. Quan deixaven l'escola, aquestes nenes encara eren enviades a les fàbriques o serien serventes d'algun burguès. El 1857 es va promulgar la llei d'educació obligatòria per a nens i nenes, però moltes d'aquestes nenes abandonaven l'escola perquè per la família el treball era més important que l'educació, per la qual cosa moltes dones de l'època eren analfabetes i només sabien escriure el seu propi nom i això ho aprenien a base de repetició perquè cada cop que rebien el seu salari havien d'escriure el seu nom.
L'educació d'aquestes nenes consistia a aprendre a escriure, llegir i tenir el coneixement suficient per a ser bones esposes i saber com cuidar d'un llar. L'educació dels nens, per altra banda, incloïa cal·ligrafia, redacció i matemàtiques. Això el 1944. Als anys 60, ja som al segle XX, les fàbriques van començar a demanar el diploma escolar dels treballadors i per això moltes dones van aprofitar l'oportunitat per estudiar i per intentar treballar com a assistents administratives, que era el màxim càrrec que podien tenir. Les dones no tenien gaire espai al món dels negocis, però hi havia dos grups de dones que sí que tenien alguna possibilitat. Un era les filles dels fabricants, que no tenien germans homes, per prendre el control de la fàbrica. D'aquestes dones, en alguns casos, quan es casaven, la fàbrica passava a ser del marit i ella perdia la fàbrica, però en altres la dona no volia separar-se del negoci i continuava com a soci. L'altre grup eren les dones vídues que es feien càrrec de la fàbrica del marit mort. Fins i tot amb la creació dels sindicats, que suposadament volien millors condicions de treball, les dones van continuar sent excloses a causa de les seves dobles jornades. Treballaven a les fàbriques primer i, després de plegar, havien de treballar a casa, cuidant de la família o de la llar. I fins i tot, si la dona trobés un espai a la seva rutina, tampoc hi podrien anar a les reunions perquè es feien en bars o cafeteries, que eren llocs prohibits a les dones per raons morals. Amb tot i això, les dones participaven a les lluites i les vagues dels treballadors, defensant els drets de tots. A partir de la segona dècada del segle XX, les dones van ser influenciades per les idees anarquistes i van desenvolupar el pensament feminista que defensava l'emancipació de les dones. El 1912 va haver una vaga contra la llei que prohibia el treball nocturn femení. Les treballadores van defensar el torn nocturn sempre que fos compatible amb les tasques domèstiques. A partir de llavors es van fer diverses manifestacions femenines que van defensar, entre altres coses, la reducció de la jornada laboral de les dones i la reducció dels preus dels productes de subsistència. El 1913, a Barcelona, va ocórrer la primera vaga on el nombre de dones era més alt que el d'homes. A més de defensar les causes laborals, les dones també van intervenir en les causes d'injustícia social i el 1909 les dones es van aixecar per evitar que els homes de classe treballadora fossin enviats a la guerra del Marroc. Durant el franquisme, la situació de la dona va retrocedir 2 o més passos, basat en conceptes ultracatòlics, conservadors i masclistes, que veien a la dona com un ésser intel·lectualment i espiritualment inferior. El règim dictatorial va imposar diverses mesures perquè les dones no treballessin i es quedessin a casa, on eren sotmeses primer als pares i després als marits. El 1938 es deia d'alliberar a les dones al treball si eren casades. Després van prohibir que les dones casades treballessin si el marit guanyava suficients calés, com deia la llei. I després, el 1942, el treball després del matrimoni per a les dones estava totalment prohibit. Al final de la dècada dels 50, l'estat espanyol es va unir a un procés de modernització i famílies senceres es van mudar a les àrees industrials. Les dones solteres podien treballar, les dones casades també podien, però només si el marit les autoritzava a signar un contracte, la qual cosa no era gaire corrent. Amb la nova generació de dones i d'idees, en teoria, les dones han aconseguit la igualtat davant la llei i poden aspirar a qualsevol lloc de treball. Però sabem que la realitat no és exactament aquesta. En el mercat laboral encara es poden veure la discriminació i la desigualtat com a resultat dels estereòtips i la mentalitat de la cultura masclista i patriarcal. Llavors hem fet aquest vídeo per convidar-vos a reflexionar sobre el que tots podem fer per canviar aquesta realitat, especialment els homes. Per exemple, com podem veure a les dones com a altres éssers humans, igual a nosaltres? Què podem fer per no ratificar un sistema que fa el que vol per subjugar a les dones? Una dona són totes i us desitgem un bon dia de la dona. Gràcies per veure aquest vídeo i ens veiem al pròxim. Fins aviat!